com vaig conèixer Palafox. I clar, ens hem de tirar una mica enrere, era la tardor del 2016. Una mica? Sí, un temps. I era la llibreria Bon Cos, ben recordada, llàstima que hagi tancat ja, i jo presentava, havia escrit un relat, que es havia publicat en un molt bon relat, sí, en un recull, que es deia Catalunya Mítica, i en el públic de seguida va destacar una cara molt amable, una geografia propera, que et donava molt de suport. I al final de la presentació ens van presentar, ens van conèixer, i des de llavors ens hem anat trobant, gairebé a vegades sense comptar-hi, hem anat coincidint en diverses coses, i com una mica com el que diu la Nati, en aquestes coincidències sempre hi ha hagut un seguit d'elements que s'han repetit. Per exemple, el compromís per la cultura, aquesta capacitat polifacètica que tens, de tocar moltes tecles i hagués fet bé, i a més la generositat. La generositat, que és una paraula que anirem repetint bastant avui, i que la trobarem bastant en el recull de poemes que ella va escriure, no va escriure, sinó que va escriure, i que l'anirem trobant avui diverses vegades. Llavors, fa poc content que de nou renovis la confiança en mi per presentar el teu llibre de poemes. Per descomptat. Moltes gràcies. Bé, ara si de cas anem a parlar del llibre, que és el que hem de parlar. El poemari no és nou, és un poemari que va aparèixer el 2015, i és un poemari que se'n presenta una segona edició. Hi ha uns canvis de disseny, també de tipografia, hi ha algunes incorporacions. Ens ho pots explicar una mica, aquests canvis que has introduït en el llibre? Sí, el primer poemari portava solapes, perquè jo pensava que no s'obri, no? Hola, Julià, que t'acabo de veure ara mateix, estava... Molt bé. Doncs el primer poemari portava solapes, en les solapes portava una informació que hem incorporat a l'interior. Hem afegit un poema inèdit, que ara ja no és inèdit, però l'he recitat només 2 vegades, que és el poema dedicat al poble de Lledó, on he trobat l'amor de la meva vida, que és l'Esteve, que està allà gravant. I també he volgut fer un homenatge al restaurant Xangai, que hi ha en Fermín, allà darrere, perquè per la seva amabilitat, pel seu servei, perquè sempre ens estan ajudant, sempre ens donen suport, tant sigui econòmic com suport moral, i sempre estan allà i són més empordanesos que ningú. I és aquest homenatge que jo els he volgut fer a l'introduir-los aquí a Empordà, arreu de la meva vida. Llavors també, clar, el que hem fet també és tot un redisseny. Abans hi havia aquí a la coberta el fus, amb un fil que sortia, que se n'anava. Ara els dissenyadors han fet com una interpretació, que el fus és la mà, que és la que teixeix, i molt encertada, molt bonica. I a l'interior també hi ha unes quantes fotos, per exemple, aquí que hem afegit 2 biografies, una genèrica meva i una poètica, que normalment a Girassol Edicions, amb els autors, doncs jo ho vull fer així perquè és una manera de conèixer l'autor, i em trobo important, interessant. Tu pots llegir el poemari o algun poema, però si saps d'on ve, Llavors, si analitzem una mica el títol, entendrem després una mica el contingut. Comença parlant de l'Empordà, és la comarca on has nascut, on has viscut, on vius encara, on són els teus avantpassats, es nota molt les arrels i sobretot l'homenatge que fas al teu besavi, en Josep Salim Sardà, que acabes de glossar-lo, que a més és una persona present aquí a la sala. Llavors,
És un homenatge molt bonic, també a la incorporació d'aquests versos introductoris en cada una de les parts després del llibre. És que escrivia molt bé, és una passada. Escriu molt bé i també, ja que vam parlar una altra vegada, hi ha molt el contrast entre com escriu el besavi i com escrius tu. És les dues maneres de fer poesia, una poesia més noucentista i una poesia més contemporània, que és la teva. Llavors, com bé diu el títol, el llibre de poemes té dues parts molt ben diferenciades, cada una que comença amb aquests versos introductoris del besavi, però molt vigents aquests versos, són molt d'actualitat. Absoluta. Tenen aquesta actualitat, aquest punt d'actualitat que es poden llegir, que són atemporals, que és la cosa bonica de la poesia, que es pugui ser atemporal i que serveixi per sempre. Tenim aquestes dues parts, començaríem per la primera part, que són els poemes de llibertat, que és la part més àmplia del poemari. I aquí tenim la voluntat de sentir-te lliure amb l'escriptura, una veu poètica que es vol sentir lliure. Suau i delicada, et perfilo amb el pensament. Flor de 5 puntes, estrella blau-violeta del llindar d'aquell camp de l'Empordà. Et toco, et sento intensament peludeta, presumida, tímida, de cap cot. Cada primavera espero el teu renaixement mirant fix dins el verd que contempla el camp present. Busco aquell blau elèctric al costat del vermell de la rosella i un dia la sorpresa és evident. L'esclat de color, l'espetet de la flor i el gaudir per 36 primaveres de la teva subtil olor. Només tu pots oferir aquest despendre, només tu, borratxa meva, portes en el teu nom el valor de l'estrella. La crida del cargol de mar. Closca dura de sol i sorra, freda mar que tu n'és dada, remor d'onades petites, regulades d'escuma fosa. Una darrere l'altra sou posades com un tren enfilades. Aneu xocant, clinc, clinc, clanc, sobre l'allargat coll delicat, regal de la mar, tresor descobert, que ara ets guardat en el joier de l'ànima. I ara aquest dedicat a Salvador Dalí, que és: què va ser primer, l'ou o la gallina? És que això de petita m'ho deien molt. Sí. Els avis em deien, què va ser primer, l'ou o la gallina? Què va ser primer? Em va quedar, no? L'origen, llum, vibració, so, color, el groc. La vida, unitat, cèl·lula, mare, lloca, ou. La forma, truita, aliment. El sabor, sensació. Emoció, vibració. Esclat, energia, llum, origen. Dedicat a Salvador Dalí i a la seva cèlebre frase: el surrealisme sóc jo. Ja està, al final, el racó de l'òliba. Temps esvaït, temps fos, d'il·luminació escassa, de lluna plena que trepitja pedres, marges i cases. El protagonista es presenta d'un blanc contundent, sense pietat descalça el noguer per l'escletxa l'arrel.
el glaç, l'estrella sagrada, l'octògon adorat per savis i mags, bruixes i fades, l'infinit amb sentit. Una nova era plena d'esperança, de color violeta, de vidents i senadors, de guerrers de llums i princeses descalces amb vestits de llana. Entre alzines, en una quadra, sota una manta estelada, la llum de 7 espelmes i un guardià de l'ànima. Una filadora i un pastor hi fan niu calentor. Ara només hi falta la palla daurada. Un rierol de benvinguts picant la porta. És aquí on ha nascut? Pregunten. Un cabirol ens ha guiat. Sí, és aquí on és nat. Doncs us deixem aquests presents, feu una d'ells grans castells i ajudeu el viatger perdut a trobar la seva llar.